La natura i el medi ambient seran els protagonistes cada dimarts a partir de les 9 del vespre a Televisió de Mallorca dins la nova programació de tardor. La nit començarà al fons del litoral mallorquí. Ull de Peix és un espai dedicat a la pràctica del submarinisme que ens acostarà als llocs d'immersió, als paratges submarins i ens oferirà consells pràctics. Seguidament, tindrem la nova edició de la revista mediambiental La White, presentada per Glòria Franquet, que ens parlarà sobre l'actualitat, les mesures de protecció del paisatge i del reciclatge. I per finalitzar, una sèrie sobre la fauna de l'illa. A la nostra fauna, conduïda pel biòleg Pere Garcies, farem una acurada repassada a la vida dels animals que conviuen amb els mallorquins.